benvingudes i benvinguts a tots, sobretot. Moltes gràcies per vindre. Moltes gràcies, com tantes vegades, a l'escenari per acollir-nos i per permetre'ns fer aquestes coses. I des de Guanyar al Coi, donar-vos la benvinguda i simplement explicar una miqueta per què fem este acte, per què hem volgut oferir esta iniciativa. Doncs perquè tots en els darrers mesos hem sentit parlar molt de la nova Ràdio Televisió Valenciana, hem sentit notícies, hem escoltat informacions sobre els tràmits parlamentaris per a la seva nova posada en marxa, sobre la primer intent de fer un consell rector que va tindre certa fallida i després ha tornat en una segona embranzida. I perquè creiem que enmig de tot aquest mare magnum la ciutadania estem una miqueta desorientats i creiem que és interessant que ens oferin, que aquestes persones ens oferisquin una miqueta, que ens orienten una miqueta. Ràdio Televisió Valenciana sempre ha sigut un laberint, abans per unes altres qüestions, que tots coneixem, no cal dir-ho, l'etapa passada en què va ser un instrument molt potent del règim del PP, en què ha estat instrumentalitzada i utilitzada. Els recursos públics van ser posats al servei d'un partit polític i el seu règim, com he dit. Però d'aquella etapa ja se n'ha parlat molt. Preferíem remetre'ns una miqueta al títol d'esta xerrada. Quina és la radiotelevisió valenciana que volem? Simplement la que sempre hem volgut. Entenem que tots volem una radiotelevisió valenciana pública, de qualitat, professional, en valencià, normatiu i no disglòssic, plural. I per això hem volgut també, sobretot, convidar a unes persones que ens poden il·lustrar sobre el model passat i sobre el model futur que sembla que ens assumem. Ells els segueixen ben a prop, vos els presento. Al mig tenim Alfons Pérez, que treballava a Burjassot, és filòleg, va ser l'home de l'oratge i presentador d'espais informatius i després se'n va anar a Alacant. Va viure ahir en Alacant alguns episodis en primera persona amb algun il·lustre al collà que ara ens pot parlar. Txelo Vicente, així a la vostra esquerra, és d'Alzira i durant molts anys va ser redactora d'informatius com a corresponsal a Brussel·les. Val a dir que el seu marit també és ex-treballador de Ràdio Televisió Valenciana, de forma que van formar una de les famílies que es va gestar allí a RTVB. I és presidenta, com a delegada de Comissions Obreres, del Comitè d'Empresa. I també una de les veus més combatives en contra del procés. I Reis Juan, no cal que vos la presente així en casa, però em permetreu dir que... Permeteu-me dir que per a mi és un goig presentar-la perquè a ella li dec, entre altres coses, que jo em dedicarà, decidirà un dia dedicar-me a la comunicació. I vaig a contar-ho. Perquè jo era un nano que anava primer de BUP, un cabezorro que no sabia què fer i em vaig apuntar a Ràdio Jove i un dia Reis Juan ens va portar a un grup de gent de Ràdio Jove a Ràdio Nou i vam quedar meravellats. Ens va portar allà, ens va convidar a participar en algun programa en directe, vam poder gravar falques, ens va presentar a tot el món i va crear aquesta fascinació que després en mi i en més gent ha germinat en una carrera més o menys dedicada a això de la comunicació. Reis Juan és, a més, un excel·lent periodista que durant 23 anys va ser una de les veus més representatives i conegudes i reconegudes dels micròfons de Ràdio Nou, on va treballar en multituds de formats i espais, sobretot els més recordats i celebrats i els dedicats a la nostra cultura. I abans del procés d'acomiadaments, que tot això explotara, era una veu discrepant i era de les que donaven la cara quan era difícil donar la cara. Com a presidenta de l'associació 1009 i com a activista, s'ha convertit ja en tot un referent d'esta lluita contra el tancament. I els cediré la paraula, però abans deixeu-me fer una reflexió personal al voltant de tot això, un poquet per obrir les seves intervencions. Tots els que estem així, com la majoria de valencianes i valencians, veiem aquest procés amb molts dubtes. Si realment és just lluitar perquè recupera la seva feina gent que potser no la mereix, que tal vegada van accedir per enxufe, per processos amanyats, per ser amics del règim, que allí fins i tot treballava massa gent, es feia poca feina, gent que durant molt de temps va estar callada i fins i tot cooperava amb el PP. D'acord, és així,
si m'apureu, era fins i tot una mena de sentiment majoritari a la casa. Però davant d'això ens hem de preguntar, és just tot el que ha passat? Vull dir, seria just que tot allò que va passar se superara sense més amb un carpetasso, sense investigar cap regularitat, sense crear una radiotelevisió valenciana nova i començar des de zero, sense esbrinar què va passar allí i sense que els culpables de que tot allò passara pagaren pels seus errors? Quines il·legalitats s'han comès? Quin risc correm si tot això passara? Que ens tornarà a passar? Encara més, amb esta llei que s'està preparant de borrón i cuenta nueva, es crea, al meu entendre, un precedent pervers, que qualsevol govern o qualsevol institució porta a un ens públic al col·lapse, l'acaba tancant, es lleva els problemes del mig, deixa a centenars de famílies en el carrer i deixa un deute desmesurat i un país sense un servei bàsic. I tot això acaba sent gratuït. El govern actual està creant un escenari en què resulta molt fàcil abandonar un cadàver a una cuneta. Avui és Canal 9, però amb aquesta fórmula demà pot ser una universitat, un hospital públic, l'empresa encarregada de la gestió del medi ambient, com ja es va intentar, un museu o qualsevol altre ens. A partir d'ara serà debades abandonar la motxilla amb tota la càrrega i tranquil·lament agafar una motxilla nova? Res més, us deixo amb ells que ens il·lustraran de tot això. Gràcies. Bé, això dels micròfons, la veritat és que podríem escoltar-nos perquè estem així com en família, però tenim el vici per deformació professional. Gravem la conversa i després la pugem a la nostra pàgina web. Per això també hi ha un micròfon per a que després, quan pregunteu, i per favor, pregunteu tot el que vulgueu. No vos sàpiga mal de dir, és de veres que éreu uns llepaculs? Pregunteu-ho, ja vos contestarem. Perquè en teníem de llepaculs, eh? En teníem un bon grapat i, com ha dit Pau, algun alcoià il·lustre inclòs. Però bé, quina RTVB volem? Doncs efectivament, com ha dit Pau, els treballadors des de fa més de 20 anys venim exigint una RTVB pública en valencià i de qualitat. És un eslògan que ara sona veritat. Sembla que se l'ha inventat Mònica Oltra o Ximo Puig. Doncs no. És la campanya que els treballadors encetàrem, que em corregisca perquè hi ha gent del comitè d'empresa d'aquella època, doncs és un eslògan de l'any 2002, quan el senyor Zaplana i el senyor Vicente Sanz, vos sonarà perquè està condemnat per assetjar treballadores de forma continuada, sexualment, doncs este personatge, en companyia del qui era president de la Generalitat, va decidir que anava a privatitzar Ràdio Televisió Valenciana. Ho va fer amb allò que es deia el contracte. Farem un contracte programa. Un contracte programa és que jo dic, mira, vaig a privatitzar 10 hores de programació diària en aquestes condicions. I opteu, i el qui més diners en dona, en teoria, això s'emporta el contracte programa. Allò ho vam denunciar els treballadors, vam posar en marxa una campanya, vam recollir signatures, es va crear una plataforma per als mitjans de comunicació públics, tal, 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 tal. I finalment, si no m'equivoco, el 2003 el Tribunal Suprem és qui definitivament tomba la privatització de Ràdio Televisió Valenciana. 2003, fa 13 anys. Això tombaria un dels mantres del Botànic sobre els treballadors que diu que ens hem mogut quan ens toquen el sou. En el 2003 teníem el nostre sou amb totes les condicions normals. Ningú l'amenaçava. I en aquell 2003 el Tribunal Suprem va dictar una sentència tombant una privatització perquè abans els treballadors, a través del seu comitè d'empresa, que és com es fan les coses, havien denunciat eixe intent privatitzador. Com allò no va funcionar, Zaplana i Sanz, que poden ser moltes coses, tontos no, van dir, no passes pena. No podem privatitzar-la. Ara anem a duplicar la plantilla, que en són 800, doncs que siguin 1.600. Són 1.605 treballadors. Mireu si són sabuts i fan bé les coses, aquestes persones del PP. Van duplicar la plantilla, van degradar la qualitat del producte fins a l'extrem que van dir, i ara quan diguem de privatitzar-la, de vendre-la o de fer el que siga, el país ens aplaudirà, el país no, la comunitat, ens aplaudirà, diran, ja era hora, tot ple d'endollats i quina piltrafa de televisió i de ràdio esteu fent. I això és el que van intentar fer en el primer ERO, quan ens van tirar al carrer a tots els qui, curiosament,
teníem oposició i havíem estat donant pel sac, poseu-li moltes cometes, des de feia molt de temps. Prou abans de l'any 2000, ja quan Amadeu Fabregat es va inventar aquella llista de no sé quantes centes paraules que, per exemple, no podíem dir ventall. En què vos aventeu? En un ventall? Doncs aquesta paraula no es dia, perquè era catalanista. Es dia palmito. Tinc que fer millor... Què m'ha d'aventar jo en un palmito? Tota la vida m'abuela ha tingut un ventall. Doncs des d'aleshores ja plantàvem cara, no? Aquelles persones ho van quasi aconseguir. Quan arriba el primer ERO i la gent veu que qui se'n va al carrer és Amàlia Garrigós, Reis Joan, ell, vull dir, tota la gent que se'n va manar, és a dir, la gent que plantàvem cara, la gent que tot el món tenia clar que no estàvem endollats, que allí no coneixíem a ningú quan vam arribar, la gent es va rebotar en aquell primer ERO. Arriba la sentència del TSJ i declara nul l'ERO. I això no ho hem d'oblidar, perquè Fabra tanca Radio Televisió Valenciana per evitar complir amb una sentència. Ara qualsevol de vosaltres eviteu complir una sentència d'un jutge del TSJ. A veure què vos passa. Probablement acabeu en el trullo, en la trena, no? Doncs ell va tancar Radio Televisió Valenciana per no complir eixa sentència. I això no se'ns ha d'oblidar. Estem parlant de política. Ell fa un decret ignominiós per a tancar-la, per no complir eixa sentència. I quan, vos hem de ser sincers, quan estàvem en campanya, jo pensava que de la mateixa manera que un govern indecent per incomplir una sentència va fer allò, jo pensava que eixe nou govern que eixira de les urnes també pensava que hi haguera altres forces que es van quedar fora, però bé, més d'esquerres. Val? Que suposa que sé que els costaria trepitjar els drets laborals a aquestes forces, però bé, això és un altre tema, ja dona per a una altra xerrada, no? Però jo esperava que aquest govern fera política, perquè el problema fonamental és que no s'ha fet política. Qui governa en el Botànic és la por, i això no conduïs a cap bon lloc. Per què dic que governa la por? La por als titulars que diguen 1.600 enxufados vuelven a Canal 9. Val? La por a vés a saber què. La por a que la caverna mediàtica te se rebote per descomptat. I després moltes altres coses que és que no vull ni plantejar-me-les. Fer política haguera sigut arribar al Consell i en els primers dies, com va fer el Zapatero en les tropes, no? Vull dir, estos se'n tornen a casa. Per què? Perquè aquell ho tenia molt clar que el país no volia aquella guerra, no? Doncs només arribar el Botànic al Consell, jo esperava que hagueren dit, a veure, Fabra, estas cosas, com en l'acudit eixe de estas cosas no se hacen, val? I això és el que hauria d'haver fet amb Fabra. En aquest país no ens votem les sentències del Tribunal Superior de Justícia. Per tant, anul·lem el decret del tancament, paralitzem l'ERO, paralitzem la liquidació, revertim i fem el tercer ERO. Som el primer col·lectiu en tota la història del sindicalisme d'aquest país que estem demanant que se'ns faça el tercer ERO. Només en portem dos. Ningú ha demanat mai en la vida, i vos convida que visiteu l'hemeroteca, que s'obriga una ràdio televisió valenciana amb 1.600 treballadors. Els primers que tenim clar que això no pot ser són els treballadors. Ara, si has de netejar el pati, que no siga esta como roja se va, la prime. I tu, com en caus bé, el quedes. I tu eres fill de no sé quin conseller i l'altre regidor del PP, no sé quin poble, de tan fac del PP, del PSP, del... No. És a dir, cal fer una reestructuració de plantilla, però cal fer-la amb uns mínims de garanties garantint els drets de les persones. Perquè aquella sentència que no complís Fabra és demolidora justament, el que ve a dir és que el Consell havia xafigat els drets fonamentals dels treballadors, que crec que és el pitjor que pot condenar-te un jutge, el pitjor que pot dir-te un jutge. És a dir, està dient-te que has xafigat els drets de les persones. I això, en teoria, en una democràcia, doncs no ho hem de fer, no? Així les coses, vos queda clar que aquell eslògan és de principi dels anys 2000, del 2002, de quan aquella privatització. I diem, ah, però ara tenim una nova llei. Sí, no sé què és pitjor. Bueno, sí que ho sé. La llei que tenim ara és prou pitjor que la llei del 1989. I anem a pams, perquè podeu pensar que jo li tinc mania a Ximó o a Mònica, però no. Pot ser, al final aconseguiran que els tinga mania perquè és que no em donen, no em fan una tortia dret, vull dir, però vos assegure que no. En teoria eren dels meus i jo
com tots els meus companys, vam contribuir i de quina manera a que el govern canviara. És més, a una persona molt pròxima al president de la Generalitat, li ho vaig dir, sou conscients que sense el col·lectiu de treballadors, més d'un any darrere, cada dia d'Alberto Fabra dient limoniato, ja si en aquest poble va haver una moniata impressionant, recordareu, en Alcoi, sou conscients que no estaríeu en el Botànic? O el Botànic no seria el que és? Que no vos s'oblide. Val? La llei que s'ha aprovat és una llei que ens diuen que està feta per consens. S'han cridat grans experts, altres que potser no ho són tant, perquè s'ha cridat com a expert en comunicació i radiotelevisió a Ximo Rovira, per exemple, o Josep Ramon Lluch, carta blanca, cride vostè a rape vostè, recordareu? És a dir, l'inventor del Telefem, ací a casa nostra. És a dir, tota aquesta gent ha visitat la Comissió de les Corts com a experta en mitjans de comunicació públics. En cap moment han cridat al comitè d'empresa, que representa els treballadors. I els treballadors, n'hi havia de tot, però hi havia gent molt bona. Vos asseguro que els millors professionals de la ràdio i la televisió estaven en aquella casa. Molt clar, perquè tenia bones condicions laborals i si tu eres un bon professional, intentes optar a un lloc de treball en una empresa que garantís els teus drets, no només salarials, sinó també de molts altres tipus. És curiós que en aquella Comissió de les Corts, finalment, perquè ens vam rebotar i perquè cridava, clamava al cel, el comitè d'empresa compareix davant de les Corts, sabeu quan? Quan arriba el torn de la ciutadania. És a dir, els colombaires, associacions de veïns, la gent que juga a pilota, tal, i el comitè d'empresa. Dius, home, clar, és que no podíeu negar-vos. Aneu a negar-se que anem nosaltres i sí els colombaires. No sé si van anar els colombaires, és un dir, eh? Però vull dir, qualsevol associació ciutadana podia compareixer en aquest moment en les Corts per a dir la seua de com havia de ser aquesta radiotelevisió. S'aprova la llei i sabeu, per exemple, què diu la llei respecte de la llengua? Perquè volem una radiotelevisió valenciana pública en valencià i de qualitat. Veritat? Anem a pams. Pública? No. No. La radiotelevisió valenciana que regirà la llei que s'ha aprovat permet privatitzar absolutament tot tret dels informatius. I això no es sap. Entre altres coses, per això fem xerrades i expliquem a la gent el que vulga saber. Per llei, es poden privatitzar tota la programació, tret dels informatius, que això interessa que siga públic. Val? Què suposa això? Que si en algun moment tornarem, ara per exemple estiguem en l'any 2002, aniríem al jutge a denunciar una privatització d'una empresa pública i el jutge diria, senyora, vostè no està bé del cap, aquestes persones estan complint la llei, que ve vostè a denunciar? Si van poder tombar aquella privatització de Zaplana i Sanz és perquè hi havia una llei proteccionista, que és com han de ser les lleis que controlen i regeixen els ens públics i més de comunicació en una democràcia. Ara no podríem denunciar. I si és privada, és privada. I ara hi ha unes bones persones del Botànic governant-nos, veritat? Pot tornar a canviar el govern? Vos imagineu una televisió que pot ser absolutament, i una ràdio absolutament privada en mans del Partit Popular, novament? Ostres, si en una llei proteccionista feren tot el que feren, és que no vull imaginar-me-ho. Pública en valencià, tampoc. La llei, l'article que es refereix a la llengua, diu que la llengua vehicular de la ràdio i la televisió públiques serà el valencià, que dius, home, gràcies. I que es pararà especial atenció a les llengües europees, especialment a les de l'estat espanyol. I és tu, si s'han complicat la vida per dir que es podrà parlar castellà. Xica, la llengua serà el valencià, punt, s'acaba l'article. I si després resulta que ve una persona que és de Zimbabue, hi ha una cosa que es diu traducció simultània, que ja la posarem en marxa. Recordeu quan va vindre Gorbachev a RTVB i l'home parlava en rus? Es busca un traductor de rus i ja està. Això és el que diu de la llengua. És a dir, entre banc per a privatitzar-la, cap. Per a parlar en la llengua que ens dona la gana, abans de dir, pues en xinès, que té molta audiència, com dia l'Ovidi, no? Xica, pues, per això cantaria en xinès. Pues, si volem, podem fer en xinès No, perquè no és europea la llengua, però vull dir, en bielorrus, sí, podem parlar i fer programes.
Això és no fer política, això és tindre por. Quan els titles de poregosos em referisca d'això, quina por teniu a dir que volem una ràdio i una televisió en valencià, punt. Si no passa res, si sabem llengües tots. Pública, no, en valencià tampoc. De qualitat, ahir arribem al que és notícia esta setmana, 50 milions d'euros. Això què val? Això ho pagué jo. En 50 milions d'euros estem en un poble on la gent munta empreses. O sigui, en 50 milions d'euros tu no poses en marxa una ràdio, una televisió, una plataforma multimèdia i tots els canals que dels que ens parlen. I aleshores dius, ara entenc per què no voleu comptar amb els treballadors, perquè si comptareu amb nosaltres us diríem, mira, tants canals no me n'ixen. Val? No m'ixen tants canals i tanta transmèdia en 50 milions d'euros. Diga el que diga. Clar, és que Montoro ens diu que no ens podem gastar diners. I dius, a veure, t'arròs. O potser no eres t'arròs i en aquest cas el qualificatiu és pitjor. Perquè hi ha maldat al darrere o interessos. Si paralises la liquidació, si recuperes RTVB, si admets i acates la sentència del CTSJ que Fabra no va voler acatar, admets a la plantilla i a continuació immediatament vas a pel tercer ERO i talles la plantilla i la deixes en unes dimensions normals, doncs a lo millor Montoro no pot dir res, perquè no estàs posant en marxa una empresa nova. Estàs recuperant una empresa que existia i que a més tens una sentència que t'obliga a fer el que estàs fent. Per què? La meva pregunta, si volíeu respostes, no en tinc. La meva pregunta és per què ho fan? Val? Perquè jo vull pensar que tant arrossos no són, sinó em preocupa moltíssim que en governi gent que té tan poc criteri i tan poc coneixement del que és una empresa, del que és una plantilla, del que és un mitjà de comunicació públic per a una comunitat de l'envergadura de la nostra. Un altre detall, la comarcalització. El nostre país és llarguerut i ens ha tocat així. Vull dir, podria ser redonet, mira la Manxa, que propet ets tant tots, val? És llarguerut i prou disgustos ens comporta, no? El corredor mediterrani passa per Madrid, el no sé què, vull dir, ja paguem prou per tindre un país llarguerut, no? Tu dius, si tenim una ràdio i una televisió, doncs està bé que hi hagi corresponsalies, que hi hagi corresponsals, que hi hagi delegacions, Alacant, Castelló. No, això val molts diners. També la llei parla de la comarcalització, que és fonamental per a vertebrar-nos com a poble. I aleshores diu que es tendiran ponts amb emissores locals, públiques o privades, locals i comarcals. I aleshores és quan servidora, i com servidora molta gent diu, a veure, encara governava l'Erma, jo ja me recordo que estava en una pancarta dient-li a Fabregat lo bonico que era. Val? Quin sentit té ara tirar la tovallola? I això ve per el pròxim mantra que escoltareu, que és que la radiotelevisió valenciana no s'obri per culpa dels treballadors. Si això és així, he de dir-vos per avançat, per a que ho tingueu clar, que jo no comportaré, i crec, quan dic jo, crec que si estic parlant en nom d'un col·lectiu molt més nombrós, no comportaré, després de més de 20 anys de jugar-me la cara, de renunciar a progressar professionalment, de tantíssimes coses allà dins, no vaig a consentir que ningú porti al darrere les sigles que porti fixat, fins i tot les sigles que més m'agradaren a mi, que no estan en aquest moment en el Consell, vull dir, no comportaré que ningú faci una radiotelevisió privada en una llengua que no siga el valencià i amb gens, amb zero qualitat. Vull dir, si és per mi, no s'obrirà. No s'obrirà així, perquè és que encara podem fer una radiotelevisió de debò pública en valencià i de qualitat. Em sembla fantàstica. Jo te seguisc habitualment perquè com la distància física del país és aixina. Llargueruda. És llargueruda i la gent no cau en el compte. Per exemple, que des de Burjassot a Alacant hi ha la mateixa distància que des de Burjassot a Cases d'Alcanar, que ja és Tarragona, ja són els estrangers, i encara falten 70 quilòmetres fins a Torrevella. Mira, tu si fa falta una televisió per a vehicular tot això i estructurar-ho en definitiva. Ho has exposat molt bé. I com que ja portem quasi 3 anys en esta litúrgia, en este mal rotllo, ja començarem en aquest tipus d'actes o semblants, primer en el cas de l'anecdotari, tots contant lo roïn que era allò i lo roïn que era allò i que s'havien conegut un tio que feia això, un altre que tal i qual. Arriba un moment en què això ja està superat i ara estem entrant perfectament també
tal com ens ha introduït molt bé Pau, i gràcies per les teues paraules, en un tema absolutament moral. Ja és una qüestió de moral, independentment de que siguin gent afectada, que som els tres que estem així, i molts dels que esteu també ahí en la platea, és una qüestió moral, perquè que te prenguen el pèl, pues, o que te prenguen per bobo, no és una cosa que doni plaer. Estem plantejant-nos, francament, això, el per què hem perdut un mitjà de comunicació que vehiculava bé, malament o regular el País Valencià, per què hem deixat que es podrira i que fins i tot agarrarem i superarem a les pitjors pretensions que tenia, com has explicat molt bé, la dreta en els seus primers moments, i per què hem d'estar suportant contínuament una sèrie d'incongruències, com que, per exemple, ens diguen que són nosaltres els culpables, quan no ho som, quan la plantilla l'han doblat, i entraríem en el cas de l'anecdotari. En València es nota, però en els casos quan crees un microcosmos encara es nota més. A la delegació d'Alacant, quan jo me'n vaig anar d'allà en l'any 95-96 per anar a València, 95, eren 18 persones i quan vaig tornar eren 200. Claro, eren, que tu vas dir, això què ha sigut? Claro, això què és i tal, com diu l'amic Castillo i tal. Pues estava, pues, efectivament, els alcaldes de moltes poblacions de la comarca, que per exemple no cobraven en tant que alcaldes i quan feien els mítings del seu poble dient allò de no, no, és que jo no penso cobrar d'este poble, no, m'estan pagant per altre costat. Nosaltres eren la mànega que, com que a més tenim menys traves burocràtiques o administrativistes, en tal que som un organisme autònom, o érem un organisme autònom, i treballem sobre una cosa que és previsiblement tecnològica, està plena de cables, la gent no sap què, i entonces, pues, és que tenen productores, i que és una producció? Tu li contes a la meva sogra, pobreta, que estarà cuidant dels xiquets, i dirà, pues no sé, que produeixen coses, en fi, pues, no t'ho acaben d'explicar bé, i a través d'ahí ficaven un munt de coses. O se dedicaven a subvencionar el que dient que era la societat civil, que ojalà, tant de bo foren els colombaires, no? És que són bàsicament, a vegades, el pitjor de la nostra societat. Moltes de les juntes festeres de molts llocs que s'encarreguen precisament de vehicular o de fer la metàstasi de la societat, o dels equips de futbol que tenien patrocinadors, com per exemple aquestes mascotes per les quals parlàvem, una tafagada de milions, o els nous que duien en les samarretes i després alçaven la samarreta i posaven agua per a tots, perquè era l'època de la campanya. Claro, res no era gratuït, els diners no cauen del cel. I retornant al discurs inicial que ha dit Pau, precisament, el tema finalment és moral. Per què ens hem deixat prendre, sobretot pel que entre cometes suposa que eren els nostres, que també me negue jo a admetre això, perquè pot haver perfectament gent que estiga a favor de que la comunitat, país, regne, regió, com li vulguin dir això, tinga un mitjà de comunicació públic i potent, on la gent tinga autoestima per lo que és seu, per la seva llengua, per el seu mode de parlar, diguen-li vostès com diguen, Alcoià, Alacantí, València, Segorbí, com vulguin, però comencem a estimar-nos a nosaltres mateixos. I este mitjà de comunicació del segle XX, ja XXI, era efectivament l'eina perfecta per a poder aconseguir-ho. I en algunes coses fins i tot ho havíem aconseguit, perquè mal que bé, a mi no m'agraden, per exemple, jo sóc una persona que tinc agorafòbia, les festes no m'agraden, mira que he vingut a des del coll a les falles. I la gent, és que t'agrada molt, dic, no, això és una faena, com el que va operar del pílor a algú i no li agrada veure el ventre a ninguna persona, no? Està allà fent-ho i tal. Arriba un moment en què fins i tot havíem assolit algun tipus d'avantatge o d'abans gràcies a aquesta televisió. Tot això s'ha perdut, és que se suposava que estaven per a defendre'ns, estan fent tot el contrari, i no dic defendre'ns a nosaltres, sinó que és com aquella poesia de Bertolt Brecht, aquella prosa de Brecht que parla, ara estan fent tot tu, però ho faran en els pròxims, esteu perdent tots els drets, si obriu una empresa de nou i se carregueu absolutament els drets dels treballadors, podreu fer d'ara endavant el que vos rote. I ningú tindrà dret a queixar-se perquè damunt direu, no, si estos eren els privilegiats, que ja han creat aquest mantra, com molt bé has dit i tal. I dins d'aquesta doble moral, a la que estàvem, i últimament és sobre la que bàsicament estic tot el dia plantejant-me, perquè tinc ahí un dilema interior, és... Regomello. Regomello, sí, que no m'eix, a veure si acaba d'arrojar-lo, com diuen. És perquè, precisament, per posar ja un punt de pebre i continuar en el debat i deixar el pas a Txelo Bonica, perquè alguns dels màxims manipuladors d'esta cadena, els editors, o sigui, es quedaron un pas endavant, perquè tu dius, jo puc viure en Batause, en un poble del sud de entre la Baviera i Àustria i tal. I allí veies que hi uns trens carregats de gent, però, claro, jo no es ficava dins del tren, jo estava allí i me callava, com molts. I jo sóc el primer que he estat en silenci molt de temps i no ha sigut un màrtir, no m'he cremat a lo bonzo com quan Franco va anar a Noeta, que va ser un teu i es va cremar allí. Ole tus huevos. Però, bueno, n'hi ha una sèrie de gent que s'ha tirat passos endavant, que han sigut els que han estat aplaudint permanentment. Eixos, avui en dia, molts d'ells, no direm tots perquè és impossible fer crear veritats absolutes, estan avui al servici d'estos consellers, en principi, del canvi. Des que estan en el bloc, en compromís, en transparències i tal. És a dir, els tios que han estat en l'edició, i l'edició per a tots aquells que sou periodistes o no, és el moment en què s'agarra el paperet i se diu, de què parlem avui?
Primer capítol, meló gegant que s'ha tret a Guardamar. Segon, les festes de Segorbe. Tercer, la carxofa de Benicarló. I quart, i diu, si s'està caigant el món, les Torres Bessones estan caigant, Castedo està declarant per no sé què, millor de coses que podien haver passat i que vinculaven al país per la informació, i l'estava en. Pues aquestes persones són casualment les que avui en dia estan reciclades, la qual cosa encara dona doble coratge i fa que d'una manera desinteressada estiguem així intentant explicar-vos a vosaltres, que molt sou part del col·lectiu també, què és el que està passant-nos. I després de sentir a la meva companya però, Reis... Però perdona, estàs parlant d'algú que coneixem? No. Estic parlant de tòpics genèrics, ja saps. No és Nacho Lara. No. Jo sempre pose com a exemple... No, vull dir, que Nacho Lara molt... treballa en un conseller. Treballava, sí, en un conseller. I també en la Conselleria de Transparència tenim a una filla d'un fabulós dirigent d'Esquerra Unida, que després va ser... Després va ser des que se'n va anar. Sí, estos van canviant sovint d'això de camisa i tal. Jo sempre comento, per a fer això i no entrar en les qüestions personals, que me'l recordo perfectament del cas d'Álvarez Cascos. Álvarez Cascos, quan Fernández Ordóñez, que va ser ministre amb el PSOE i amb la UCD, se'n recordeu, aquell socialdemòcrata i tal, que va ser germà del director del Banc d'Espanya, era el ponent de la llei del divorç, i el que tenia l'Aliança Popular, aleshores ja Partit Popular, que s'acaba de convertir com a ponent contra la llei del divorç, era Álvarez Cascos. I el discurs d'Álvarez Cascos és demoledor, si llegiu les actes d'aquell dia, perquè està parlant de que una persona que és divorcia és incapaç de gerenciar una empresa en 4 o 8 treballadors, perquè si no pot durar un matrimoni, com va durar això? Claro, és casualment que s'ha divorciat 3 vegades. O com us ha passat ja, i tampoc entraré en qüestions personals perquè no ha estat això, jo he arribat a estar en un cap de setmana on s'estaven fent les manifestacions contra el matrimoni homosexual de l'època de Zapatero, i l'editor d'això era gay. I era el que ens dia, el que escrivia casualment aquestes parauletes, és a dir, jo estic a favor de que un estiga a favor, que sé jo, de la virginitat antes del matrimoni, de l'himen, que siga de hacer, però que siga coherent. Lo que no entenc és esta sèrie de canvis, i sobretot els canvis d'estos que presumiblement s'han recolzat, com molt bé has dit, Rei, sobretot en nosaltres, perquè mediàticament teníem un pes en el seu moment, i en totes les cases estava el nou, és a dir, arribàvem a tots els llocs pràcticament, i se tancava aquesta empresa, després de recolzar-se nosaltres, encara que ens perjudiquen, o que no siguem per una raó espúria, perquè volem recuperar un lloc de feina, no suporta que m'enganyen. I això és el que estan fent contínuament en tota la societat. I sent en definitiva uns amorals. I ja vaig deixar d'això, però l'últim que m'has dit m'estava il·lusionant, perquè jo vinc així a aprendre, perquè jo no estic ja en la part més... Aprendre. Sí, de vosaltres, que esteu molt en el dia a dia, en les qüestions judicials i en les lleis noves. No estic llegint la llei, no sé ni el que estan fent, ja quasi ni m'interessa, que donen per sac. Però probablement, com tu molt bé has dit, a veure si tenim sort, acaba venint una sentència i encara que jo ja estigui en diàlisi i no me valga a mi personalment per a res, puga servir per amargar-li la vida a algun d'estos desgraciats que s'han aprofitat del ben pensar i del ben treballar de moltes de les persones que estan així i des que des de casa creieu que estàveu treballant o col·laborant per al canvi. Com dia, finalment, és el que ha dit Pau, per a mi és bàsicament un problema moral. I després d'ahir vindran les demés coses, les pràctiques, les materials i les reals, les de continuar a vehicular el país a través d'un mitjà de comunicació. Bueno. Després ampliem. Això dels editors en Alacant. Se m'acumulen les idees al cap i no sé si vaig a saber estructurar-les bé. Demà farà 4 anys que vaig dir la sentència de nulitat del primer ERO. És de veres. 4 de novembre del 2012, que va ser quan estàvem celebrant i per la vesprada vaig dir el senyor Fabra a dir que no tenia 40 milions per a mantenir una radiotelevisió pública i admetre als treballadors que havia tirat de manera improcedent i, a més, xafigant els seus drets, perquè això se va fer amb unes llistes, 3 treballadors nomenats per la empresa, es van dedicar a elaborar les llistes i a xuar les cartes de este el fiquem, este també, este també, perquè tal, perquè qual, perquè... Este, anem a pensar-m'ho seu. I al final hi sia de la llista i entrava un altre perquè els números tenien que quadrar. Bueno, doncs demà farà 4 anys d'això i a partir d'ahir ja havia començat el martiri, la lluita, la, com vulgueu dir-li, però continuem així perquè els 1.600 treballadors, alguns estan col·locats, altres no, però la majoria estem encara bregant i peleant per veure si es respecta en els nostres drets. Perquè quan signarem el segon ERO, que no és que nosaltres farem un ERO, nosaltres, el comitè d'empresa, no vam voler fer un ERO. L'empresa estava tancada, estava sense emetre, sense produir, i ens posaren allà davant unes
mesures que la principal causa era l'econòmica. Va dir Fabra que no tenia 40 milions per a mantenir la televisió. Els treballadors li costaren fins que ens van despatxar 33 milions. Més els comiats. Més de 200 milions li ha costat a este país tancar i tirar-nos al carrer. Evidentment, nosaltres no som uns privilegiats. Per què som uns privilegiats? Perquè estan en l'atur. Vosaltres aneu a aguantar-vos només en 20 dies o vos agradaria que vos respectaren els drets dels 45 o 33 dies? Això són uns privilegiats, pelear pels nostres drets? Nosaltres acceptàrem o signàrem un ERO amb les millors condicions d'eixida de l'empresa, perquè la llei que van aprovar amb nocturnitat, només aprovada pels membres del Partit Popular, que alguns en van eixir de la votació, només la van apretar el botonet els diputats del Partit Popular, la llei ja dia que renunciaven al servei de radiodifusió i en l'anex dia liquidació de l'empresa i rescissió dels contractes laborals. Nosaltres no podíem decidir res més que les condicions laborals, les condicions per anar-nos al carrer. Dit això, vull que ens plantegem que és un servei públic, perquè aquesta televisió és un servei públic. Val? Un servei públic és un hospital, un centre de salut, les escoles, la policia local. Això dona beneficis? Això dona guanys? O s'ha de mantenir uns diners públics? Una televisió encara dius, bé, puc intentar aprofitar el que és tot el món de la comunicació i treure un benefici produint programes o sèries i venent-ho altres amb la publicitat. Com ha dit Reis, des que el Tribunal Suprem va parar la privatització, van començar a duplicar la plantilla, a baixar la qualitat de la programació, amb la qual cosa baixava la publicitat. Quants xogueters van quedar dient volem un nicho de programació infantil per a posar publicitat? Van desaparèixer els dibuixos animats de la programació de Ràdio Televisió Valenciana. No hi havia nicho per posar publicitat als xogueters i moltes altres coses. Això va fer que l'audiència també baixara, clar. Si la programació és roïn, l'exemple el tenim ara en Televisió Espanyola. Què està passant? Està fent el mateix, val? El mateix. I ells ho saben, els treballadors, i estan preparant-se per a tot el que es pot vindre. Val? Un servei públic és això. És un servei per al públic, per a la seva ciutadania, per a vertebrar el territori, per a ensenyar l'idioma, que és el nostre. Som l'única televisió de la Unió Europea amb una llengua, som l'únic territori de la Unió Europea amb una llengua pròpia que no tinguem una televisió, un mitjà de comunicació, ràdio i televisió, en la nostra llengua. Això és fort, eh? Això és molt fort. Perquè te'n vas a Alemanya i qualsevol land té la seva televisió federal, territorial. En Holanda, en Bèlgica, en Grècia, mira que pront va fer tornar la televisió el nou president. Vull dir, va recuperar pràcticament la plantilla, només em faltaven uns 300, pràcticament van tornar tots. Ell ho va prometre en les eleccions i ho va fer. Així, este govern del Botànic ho va prometre. I estem superdecebuts, estem molt decebuts de com s'han comportat. Nosaltres els vam presentar, hem presentat tres propostes, una quan encara no s'havia tancat al govern de Fabra, una altra abans de les eleccions i una altra el passat, prendre possessió el govern. Val? La nostra proposta última va ser el 31 de març d'aquest any passat. Parlava de paralitzar la liquidació, que encara es pot fer. Encara es pot parar una liquidació. Hi ha moltes empreses i s'han tancat i sabeu que les liquidacions es poden parar en qualsevol moment. Negociar, pactar o negociar una improcedència de l'ERO. Aplanar-se davant de la demanda de la CGT, pactant-ho i parar la demanda.
I després, una altra cosa que els pertoca, que no ens pertoca al comitè, que li pertoca al consell rector i al director general, és definir la plantilla i saber quanta gent fa falta. A partir d'ahir, el que nosaltres demanem és que s'apliquen els criteris i els barems perquè es puga posar en marxa, els barems de la gent que estem treballant. Això què vol dir? Que nosaltres, quan vam signar l'ERO, vam posar una clàusula que deia que si en els 2 anys següents del tancament, bueno, del tancament no, del final de la finalització de l'ERO, que va ser el 30 de juny de l'any passat, el 2015, es posava en marxa de nou una radiotelevisió pública, s'havia de comptar amb els treballadors, fins a la quantitat que es farà falta, s'havia de comptar amb ells, amb uns criteris que era l'oposició i l'antiguitat. Haver guanyat una oposició i l'antiguitat, perquè tenim els companys bons professionals que en la vida han pogut aprovar una oposició. No sabem ben bé si, possiblement, si són bons professionals no serà per culpa d'ells. Moltes vegades, totes les oposicions no estan amanyades, però moltes vegades hi ha sempre algun punt que no els ens dona. Val? Bé, pues, amb aquesta proposta, si el govern actual l'hagués acceptada, només us hauria costat 500.000 euros, perquè tornàvem les indemnitzacions. Nosaltres no tenim per què fer una plantilla, però la nostra xifra per fer una televisió de qualitat, una radiotelevisió de qualitat, era al voltant dels 800 treballadors. Val? Perquè entonces tornàvem les indemnitzacions, se pagava, se tornaven els diners de l'atur, en fi, i el cost total haurà sigut un mig milió d'euros per a, pues, acabar l'any i que això continuarà marxant. Cal recordar que en l'última etapa, quan estava de directora general Rosa Vidal, la plantilla es va quedar, en el primer eren 420 persones, més o menys. En 420 persones va arribar l'1 de setembre, bueno, millor dit, el 28 o 25 d'agost, i la directora general es va donar compte que l'1 de setembre, que tenia que anar-se en una bona, la resta de la plantilla que quedava per acomiadar, del primer ERO, no podia fer televisió, perquè no tenia càmeres per eixir a fer informatius, no tenia personal per a la continuïtat. Sabeu què és la continuïtat? Els que posen en marxa pel matí i la paguen per la nit, a última hora, els que donen pas als programes, els que posen la publicitat. És el motor principal d'una televisió és això, la continuïtat. Bé, doncs no hi havia prou gent per a fer aquesta continuïtat. Llavors és quan va decidir recuperar fins a 610 persones, vora 200 companys, i això va ser un dels motius també per a la nul·litat, perquè, clar, uns estaven acomiadats i els altres no. En quins criteris havia fet això? Però era una necessitat, per poder marxar la televisió. 610 persones quedarem. Què se feia en aquest moment? Només es feia informatius i alguna retransmissió, perquè tota la resta de la programació era llauna. Estava tot programes que estaven ja emesos i estaven tornant a traure pel·lícules i pel·lícules i pel·lícules de vaqueros i tot ja refregit i tornat a refregir. Jo voldria tornar ara a reprendre les paraules de Pau, la reflexió. En aquest pla que plantegeu al Consell, des de quan tindríem la radiotelevisió oberta? Això que costava 500.000, és de veres que des de març passat podríem tindre la radiotelevisió en marxa? Possiblement, sí. No, que és una dada important. Ja a l'abril, ja ens va dir en l'última reunió que tinguem amb el secretari autonòmic de comunicació, ja ens va dir que no podia, que ell no era l'encarregat de negociar en nom del govern i que ja ens veuríem a l'Audiència Nacional. Nosaltres sempre hem dit el mateix, estem oberts al diàleg i a la negociació fins a l'últim moment. Ells tenen la seva mà que això funcioni o no. Molts entrebancs? Clar que n'hi ha molts entrebancs. Ara el govern central ha dit que hi ha uns articles que podrien ser inconstitucionals. L'article que parla del tipus de contractació amb les empreses que van emportar-se la programació, que diu que no poden tindre els comptes bancaris en paraïsos fiscals,
un altre article que parla dels treballadors, de la recuperació dels treballadors. Bueno, la recuperació no, perquè la llei el que diu és que se'ns tindrà en compte com a mèrit l'antiguitat nostra, simplement per a la contractació temporal en un principi i després per a les proves d'oposició o concurs oposició també se tindria en compte això. Ara el govern central diu que això no és constitucional. També el Consell d'Estat ha dit la seva i diu que tampoc ho veu clar i que tampoc ho veu constitucional, que tinguin que concursar com la resta de ciutadans. I la meva pregunta és, quan un interí d'educació, de sanitat o de qualsevol altra conselleria o ministeri ha estat treballant uns anys, 10, 15, 5, els que siguen, i es presenta una oposició, no li compten com a mèrit els anys que està treballant en aquesta institució, en aquesta administració? I per què nosaltres no s'ho van a comptar? No podria ser al revés? Que nosaltres diguem que no és constitucional que no s'ho compten? Perquè, clar, el govern, este govern nostre del Botànic, el govern del PSPB i de Compromís, el que va fer, quan estava redactant-se la llei, va fer una ingerència del govern, del poder executiu amb el legislatiu. Mentre estava fent a les Corts una llei, l'executiu va demanar un informe al Consell Jurídic Consultiu per veure si aquesta llei s'estava fent bé. I el Consell Jurídic Consultiu, que tots sabem qui el forma, majoritàriament són gent que està molts anys allà posada, i entre ells està Camps, el seu protector i mentor de la seva tesi doctoral, val? Molta gent d'aquest color, d'aquesta part de la societat, pues, van dir que això no estava clar, que no estava clar el tema de donar uns punts com a mèrit als treballadors. Això és el que utilitza ara el Partit Popular, encapçalat per la senyora Bonig, que va reunir a Montoro i des del Ministeri de Montoro, en funcions, van dir que això no era constitucional, que ens tingueren en compte i aquests punts. Si el govern nostre no haguera fet la ingerència amb el legislatiu, amb les Corts, possiblement això ens ho haguem estalviat. Com neix aquesta llei? Ja està viciada. Perquè han fet uns informes demanats pel legislatiu valencià que no feia falta, perquè és la primera vegada que nosaltres sabem que està redactant-se una llei i que es demana un informe al Consell Jurídic Consultiu per saber si està bé o no està bé. Nosaltres no ens consta que cap altra vegada s'hagi fet això. Ja està viciada. I una altra cosa molt important és que vinga el govern que vinga pot tornar a fer el que vam fer abans, perquè aquesta llei no està protegida. Això què vol dir? Que hauria d'estar inclosa en l'Estatut d'Autonomia. Per això no s'han pogut carregar l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, perquè està reconeguda en l'Estatut d'Autonomia nostre. La radiotelevisió valenciana, un servei públic tan important com és una ràdio i una televisió valencianes, no estan reconeguts en l'Estatut d'Autonomia. Diu que tenim dret a tindre uns mitjans públics de comunicació, però res més. Per tant, aquesta llei torna a ser més del mateix, bueno, més no, pitjor encara, perquè hem parlat abans de la privatització, que es diuen externalització, però bé, imagineu-vos en un hospital que diuen, bé, anem a privatitzar tots els quiròfanos, val? I entonces arriba un metge que és del servei públic i diu, bueno, jo que a este home soc cirurgia i, dic, i sé com l'he d'intervindre, a vindre un altre a operar-lo, un altre d'una empresa privada, no? O imagineu-vos que un dia un ajuntament diga, ui, és que la plantilla que tinc de la policia local és molt gran. I hi ha més policies per ahí, que la nacional, l'autonòmica, la Guàrdia Civil, que poden fer-se càrrec d'això? Pues lleve la policia local. Vale, perquè això és el que ha passat així. Sí. Llevem la televisió pública valenciana i hi ha més televisions per informar-nos. Però no és el mateix, perquè la policia local és una policia de proximitat. I què és la radiotelevisió valenciana? Una televisió de proximitat per vertebrar el territori, per contar-nos tot el que està passant a la nostra terra. Perquè enguany, i fa ja 2 anys, la gent no s'ha enterat, no s'ha assabentat que estàveu fent així moros i cristians. La gent no ho ha vist. Ni s'han enterat que era el 23 d'abril. No se'n recorden. Tampoc s'han recordat en València que estàvem fent les fogueres d'Alacant. I al revés, clar.
o les festes de Morella. No, no se'ns aventem. I són festes que dius, bé, sí, són les festes, però és una cosa molt important, perquè pot ser molta gent no coneixia les processons d'Alacant o les d'Oriola, no les coneixíem. I a través de la radiotelevisió el que hem fet és ensenyar, mostrar als seus ciutadans el que es fa en el seu poble, en el seu territori, en el seu país, que molta gent no ho coneixia. I vivim tots en el mateix país, però ens costa conèixer els costums. Ens costa conèixer fins i tot les paraules, com ha dit Reis, que en ma casa sempre s'ha dit palmito i no ho vas trobar estrany. Però, clar... Pues aquesta idiosincràsia de cada zona, de cada microespai, microterritori, és la que se té que conèixer a tot l'arreu del País Valencià. I si llevem la ràdio i televisió pública valenciana i si no se parla bé el valencià, com ha dit Pau, de normatiu, no podem saber que la gent es pensarà que els de Morella parlen català. Bé, tots parlem en català, però va, anem a veure. Una altra queixa que té molta gent. Ui, és que ara van a posar-nos a TV3. Fa falta molta informació. I si hi hagués una ràdio i televisió pública, es podríem explicar als nostres ciutadans que anem a veure TV3 i anem a veure Ràdio Televisió Valenciana i anem a veure IB3. I això dona molta riquesa. Igual que el que estava parlant ara. Coneixes la llengua pròxima a tu, que parlen els teus veïns, coneixes les festes, la cultura. Sí que tinc algunes coses que dir o que plantejar del que ha dit Pau. Per exemple, gent que no es mereix tornar. Tornaríem a incórrer en les llistes aquelles que van fer aquestes persones quant al primer ERO, perquè si tenen dret a tornar, perquè tenen una oposició aprovada, tenen el mateix dret a tornar que nosaltres. Una altra cosa és que després ja facin en ells el que vulguin, val? Però tenen el mateix dret a tornar. Ja els posen a picar pedra o el que siga. Val? Processos amanyats. Jo conega, només hi havia les últimes oposicions, no sé si van ser del 2002, que Comissions Obreres vam demandar i va quedar en no res. Això es va perdre, però teníem constància de que estaven amanyades i afavorint algunes persones, perquè algunes persones els van dir les preguntes i això. La vídua de Coquillat... Que té el mateix cognom que jo. Sí, Vicente, Pilar Vicente. No, però si es veu en el vídeo, de dir Pilar, lo siento. I li dic lo siento perquè ella no sap dir bon dia en valencià. Però sí que va aprovar l'oposició. Ves per on? Tragueren 56 places de redactor i aleshores el que era cap d'informatius de la tele que es deia Pau Pérez Rico, es diu, està treballant per, sí, al tall, per al tall anglès, cort anglès. Pues em va recordar que em crida i em digui, pots donar les classes a aquesta gent de valencià i de locució, soc filòleg, de valencià i de locució i tal, però no són els que han aprovat l'oposició, diu, no, per això. O sea, era evident. Però va estar denunciada, sí, l'oposició, és de veres, Comissions vau denunciar i el jutge va valorar que les oposicions havien sigut netes. Era tan fàcil com dir, a veure, senyora, vostè que ha tret un 20 sobre 10, digue'm quatre cosetes en valencià, i ja el jutge haguera dit, ostres, però de veres no em diu ni pruna. No, va haver qui va preguntar on estava el botó de traducció en l'ordinador. Bueno, però això passa, no és una, això és de veres. Els ajuntaments, l'administració... On està la tecla de traduir? Dius, ahí, mona, ahí, ahí. Ho ha negat moltes vegades, però sí, evidentment, sí. Ahí està la tecla. Sí. Perquè és difícil, després, en qualsevol administració, en l'ajuntament, en el coll, en qualsevol conselleria, en els hospitals, n'hi ha moltíssima gent, això és una cosa general, forma part de la idiosincràsia del país, Rinconet i Cortadillo, Eines d'Escalante més prop de nosaltres. Altres, les xiques de l'entresuelo, però això, ui, que si s'ha retratat tant és perquè existeix, no? Si parlen del Yeti, tant, serà perquè està allà i tal. És difícil tornar darrere una cosa d'aquestes. I el que eleva molt, i perdona que em fiqui ara en el discurs que estaves fent, el nivell que ha tingut el nostre comitè d'empresa i sobretot els nostres representants sindicals és que el que ens naix del ventre del fetge és justament anar a matar de golla per tot aquest tipus de gent que ha estat en carrers que no se mereixia, com parlava molt bé Pau. Però casualment, si has de carregar-te de raó, és no fer el mateix que han fet ells. I en aquest sentit, el comitè d'empresa a mi me dona sempre una lliçó. Quan es llisca a voltes, el primer que m'entra és una mala llet i després dic, i com em diu un dia Fito molt bé, diu, hem de treballar pels drets de motes. I jo, me cague la Marcela, serà possible? I dic, pues, o pels de Nacho Lara. O pels de Nacho Lara. A veure, tenen la llicenciatura? Sí. Dominen l'idioma? En cas d'estos dos, per lo menos, dominen l'idioma? Sí. Saben escriure, encadenen, sí, paraules. Sí, sí. Junta paraules, posen lletres, fan una prosòdia més o menys encerta i tal. Alguns un poc del segle d'aneu, però bueno. Sí.
lo que has de fer és posar-los en un ambient en el que se toca ells, no nomenar-los caps de res, no? I sobretot no nomenar-los caps ara, d'estos, que és lo que ja flipes. A més, mira, el que diu Txelo, jo sempre, per allò que dèiem del Regomello, en una ocasió vaig escriure en una... Només sí. He escrit un article perquè el Regomello que tingués tan gran que si em deixa anar, qui sap si encara acabaré jo davant del Constitucional, no? Vull dir, allà Rufián i jo il·legalitzats. No, pa què vols? Però en aquell article venia a dir més o menys que malparits, així n'en teníem. Llepaculs, no vos ho podeu imaginar. Gent que no sabia dir bon dia, la gent de la Tecla, molt, així n'en... no, per exagerat que vos sembli, si contarem anècdotes, és allò... No, dona per a, es forraríem no si contarem tot el que ha passat allà. Sí, sí. Si férem això en una funció de teatre i hi ha actors i actrius a la sala, això seria demolidor. Diríem, com s'ha ratllat l'autor, no? I no, i seria real. Ara bé, aquesta gent és gentola, però és que la gentola té drets. És que els drets els tenim tots. Mm-hmm. És que Pinochet va tindre dret a tindre un juí. I jo preferisc... jo preferisc el cas de Pinochet, val? Que se'l va jutjar, que no el de Gaddafi, que el va mesquarterar, Occident el va mesquarterar damunt del capó d'un cotxe. O a Ceausescu. O a Ceausescu, no. Són malparits, sí senyor. Han destrossat, són els qui traïren aquest gran projecte esponerós que era la ràdio i la televisió. Sí, senyor. Sí, per acció, per omissió, per mirar a Wifavent mentre estaven perpetrant qualsevol animalada. Sí, senyor. Però és això. Lluís Motes és un llepaculs. Sí. S'ha carregat la televisió. Sí. Fins ahir ja no sé què més. Ja, a partir d'ahir no continuo perquè no vull querelles. Però vull dir, té drets laborals? Sí. Perquè tenia una oposició passada, perquè tenia els requisits i aleshores quan defensem els drets, home, defensar els drets de Txelo, que és superguai, de Nacho, de Mariajo, de tots els jupetins, això és superguai. Defensar els drets de la gent que et cau bé, de la gent que es comporta, de la gent que fa avançar el món, és que això és molt bonico. El problema quan parlem de drets laborals, de drets universals, és que tu estàs defensant els drets de tots, també de la gentola. Perquè si no fos així, les dones no tindríem encara el dret al vot, probablement. Val? Sufragistes no eren el 80 o el 90% de les dones. Fou un reducte molt xicotet de dones que va lluitar per a que cada dona ara puga votar. Val? I segurament que lluitaven pels drets de dones que anaven a missa i que diuen, ai, per favor, habràs visto votar les mujeres? Val? Segur que ho farien. Però lluitar pels drets és això. I Motes és el que siga, però té drets. I després, qui diu Motes, molta gent. També voldria parlar de quanta gent protestava en les redaccions i en Guantánamo, que era on estava la gent de programes. En Guantánamo era una zona que primer va ser una carpa per a un superprograma bestial i després posaran allà uns alquimòduls, no me'n recordo el nom del programa. Sí, la llei de les... Sí. No sé quantos de los dioses, no sé, no me'n recordo el nom. El desafío de los això. Dioses, bueno, una carpa bestial que posaran allí, en el Alto en el puerto, en fi. Quan sí. Això, la carpa es va caducar, posaran alquimòduls. I en els alquimòduls va anar la gent per a dels programes. I això li diuen Guantánamo, perquè no, ni siquiera tenien lavabos per a... Després es posaren els lavabos, però havien de creuar plovent i en el fritito per anar als lavabos de la part del magatzem de platós d'allí dins de la tele, de Burjassot. No protestaven perquè, pues, com passa en moltes empreses, la gent també tenia una precarietat laboral. La gent tenia por de perdre el seu lloc de treball. Perquè fora, com sempre s'ha dit, fa fred. Nosaltres estem comprovant-ho i molts companys nostres de professió ho han comprovat durant anys i segueixen comprovant-ho perquè actualment el món audiovisual en el País Valencià està destrossat. Hi ha un 80-85% d'atur. Tots estem esperant que es posi en marxa la tele. Evidentment, si comencen a fer-se programes privatitzats, externalitzats, en coproducció, o com vulguem dir-li, donarà feina. Però hi ha un altre problema, que ho ha comentat abans Alfons. Han destrossat els drets. Si comencen des de zero, la ràdio i televisió, els drets estan destrossats. Tots els drets que nosaltres hem anat aconseguint en tots els nostres convenis col·lectius ja tindran que tornar a començar a pactar, a negociar, a treballar-los,
perquè al País Valencià no hi ha cap conveni de mitjans audiovisuals. Per això les empreses poden fer el que vulguin, horaris, sou. Això ara els ha vingut fenomenal, no tindre una televisió pública en València perquè no compten els casos judicials que estan tenint en el Partit Popular. I sembla que vagin endarrerint encara més l'obertura de la nova radiotelevisió perquè no hi siguin els casos, perquè ara estan eixint-ne molts i els eixiran encara més, perquè tot està així. La caverna mediàtica no parla de nosaltres, de tot el que ni parlava abans, quan nosaltres protestàvem, quan manava el PP, quan fèiem notes de premsa i les enviàvem als mitjans de comunicació protestant per la informació que no donàvem i protestant per les coses que s'estaven fent allí dins, no hi siguen, per això no s'assabentàveu de que estàvem protestant. I ara tot el que nosaltres diguem tampoc està eixint en la premsa, perquè moltes vegades ni tan sols ens criden per a poder contrastar la informació amb el comitè d'empresa. N'hi ha darrere tots els interessos molt espuris. I perdona que intervingui, no, perquè m'ha suggerit una cosa molt interessant. Jo ara estic preparant les oposicions per a secundària, en 55 anys, perquè tinc que començar de nou, perquè una criatura. Quatre de família i no sé per on tirar. Creu que sóc l'abuelo de Heidi quan vaig allí a l'acadèmia on vaig i tal. I me llis que el divendres, que la conselleria, com has dit tu, esmenta molt bé, que per altra part és normal, mèritos i capacitat d'accés a la funció pública, segons diu la Constitució, pues que probablement tots els interins que han estat estos anys, pues que entraran, se crea un eufemisme, una paraulota que se diu consolidació, confraternització, tal, bom, per allà entraran. Molt bé, i si la tenen els sindicats, contents. Algo ha de passar en nosaltres que no se'ns ha explicat. Jo crec que és alguna cosa freudiana, com en narrativa. Quan uno veu una novel·la, diu, per què Lenin va fer la revolució? Pues a part que estiguera loco per salvaguardar els drets de la població del poble rus, és que el seu germà se l'havia encarregat. Havia algo personal. Però així té que haver algo que se mos està escapant perquè racionalment no hi ha qui ho entenga. O sea, i algun dia tiene que fer algun divan alguna d'aquestes persones que van a tant, el meu amic Lluís, que fa l'hòstia News i que sempre averigua coses que no són les previsiblement oficials, a veure si suca per allà un poc. I després, com has dit tu també molt bé abans, Reis, nosaltres ens hem fet l'araquiri, som lo pitjor de lo pitjor, som els culpables encara que posarem el no davant, tot el món té dret a criticar-nos, jo he anat pel carrer en València per Guillem de Castelló, un tio em perseguia, terrorista de la informació! Quan vaig estar 6 mesos presentant un informatiu, que tenia raó, i vaig anar al final i dic, hòstia, però si és que té raó, jo no me lo esperava, diu, però si té raó, el que passa que mira, el que diu, soc mesquí, estic pendent dels 1.800 eurets i a veure què fem, perquè som una família i tot el rotllo este. Però la societat també estava tota callada i continua estant tot. Quan dic tot, potser la paraula és exagerada, però la societat estava aquí. Mira, poso un exemple. Ha hagut un alcalde en la Vila Joiosa, molt prop d'ací, que se feia passar per metge. Ostres. Agarra la fiscalia del Miguel Llorca, molts anys. Agarra la fiscalia, se detecta això, i diu, per favor, per a fer força judicialment, necessite que n'hi hagi una acusació particular que ens recolze. No han trobat a ningú. Ja sé que és una exageració, com probablement sigui una exageració també el que estàs insinuant tu. No, no, havia molts que es protestaven. Clar que se protestava moltíssimes persones, casa. Però se'ls amagaven. Se'ls amagaven. I de fet m'estic recordant encara ara, avui, que estava estudiant això, perquè això venia de secundària, estic fent un comentari de text que era un text de l'any 94 de Joan Francesc Mira. I diu, se deia al País, no som un poble normal. Venia a dir això, perquè ell mateix en l'any 94 en la televisió de Fabregat i companyia diu, com és possible que uno vagi a les festes de qualsevol poble de Benilloba, de Benialfaquí, d'on siga, de Planes, i no veja més que hi ha un cantant andalús, a un tio fent jotes, a un tio que no sé què, que no existim absolutament per a res, i que Canal 9 en l'any 94 me tire avui un especial Rocío Jurado, que era quan manava ja Ximo Puig, que ja estava entonces en el Palau de la Generalitat. És a dir, així mos passa algo. I quan dic mos passa, sé que estic fent una exageració argumental, evidentment, però així passa algo. Això no és normal. No és normal que la filla de Suárez siga la fallera major de València, que la filla de Franco siga la fallera major de València. O sigui, així passa algo. En Alacant, que és on estic vivint des de fa uns anys, els alcaldes que hem tingut, i ho dic perquè toca de tots els colors, Ángel Luna, un paracaigudista de Madrid, la que va vindre després, la Sònia Castedo, de Langreo, que me pareix un puesto estupendo, en unes clotxineres estupendes allí i tal. El que n'hi ha ara és nascut en Pamplona, el Echavarri. D'acord, fa molts anys que viuen a Alacant, con tots, que allí tot és d'aluvió. I qui me deixa més? Ah, el Peri, que està tirant tants anys, d'Oviedo. La pregunta és, no tenim tontos autòctons? Els hem d'importar tots? O sigui, algo tindrem de culpa, no? M'entens? I quan dic tot ja sé que tens... Igual que fèiem les tertulies, que es pagàvem ahir, bueno, viatge, hotel, dinarot i tot. I com diu Joan Francesc, mira, no som normals. És que hem sigut molts anys activistes, és que mos... La llei de la dependència, l'educació, la sanitat... I si hem al carrer i Canal 9 no es treia per a res. Clar!
Claro. Vale, això estava claríssim. Entonces, jo mateixa en ma casa, jo portava almenys 3 o 4 anys que jo no tenia Canal Nou posat. El vaig llevar, directament el vaig llevar. El vaig posar l'últim dia perquè el Mercadona em van dir van a tancar Canal Nou. Me vaig anar corrent a casa. Vaig posar Canal Nou i vaig arribar quan Beatriz, la víctima de sí, entrava per la finestra. Jo estava plorant en ma casa, vos assegure que estava plorant en ma casa de veure que per fi Canal Nou estava traient a gent important, reivindicativa, que sabia fer moltes coses. Jo em vaig desenganyar moltíssim, com jo, moltíssima gent de Canal Nou, perquè no mostraíeu, bueno, vosaltres no. Que no, o sigui, no. Vosaltres eren la cara, exacte, o la veu. És a dir, que té raó a tirar exacte, la diana. Exacte, jo estic en la diana, exacte. Perquè no veiem sí. a Canal Nou per ningú puesto, sí, no el veiem. Sí, entonces, sí. tant de treballador en Canal Nou, entonces quan van dir, es tanca Canal Nou, n'hi ha molta gent que una jo ara... Alegria. Jo ara estic sentint-vos i m'alegre moltíssim sí. de lo que esteu contant, però no ho sabíem entonces. No ho sabíem entonces. Jo en una tanca que van fer en la Catedral de València, la Llei de la Dependència, d'una de les voltes, de tantes voltes que anaven a València, estàveu també vosaltres. Treballadors... Però no érem Canal Nou, érem Mil de Nou. Sí, però que estàveu també vosaltres reivindicant. Sí. I jo me'n recordo que van tenir la mateixa porta de la catedral, van tenir un rifirrafe, el que va ser les persones activistes de tota la vida que estaven lluitant i que no sentien reflexades en aquest moment en Canal Nou, en els treballadors de Canal Nou. Sí. En aquest moment. I entonces els mateixos treballadors en dien que es havien vetat perquè nosaltres vam preguntar, a veure, per què no mai ha eixit l'educació, la llei de la dependència, la sanitat, perquè en València s'han fet grans manifestacions. Sí, sí, el que estaves comentant tu abans sí, de que sí, no mos queixem. S'han fet grans manifestacions en València i en Alacant i no eixíem. Entonces jo directament li vaig preguntar als treballadors per què, quina ordre tenien. Quina ordre era? Simplement I ells em van dir, no traure-vos. Els editors, el que t'he comentat. Però és que exacte. Tampoc així a Rita Barberà en els plenos de l'Ajuntament. Tampoc, o sigui, era un pleno de tal. Era no, no cal absurda. Anar a això. Això no, no, esta no és avui. Però cosa és que absurda. Ara ja fa temps que damunt és que ja no tenim res. Res. Ara sí que ja no tenim res. Ara és que els xiquets ja no veuen dibuixos en valencià. Exacte. Però damunt ja no s'ensenyen la nostra llengua. Ja no xuen en valencià. Problema. Ja no xuen en valencià. No, això és de deberes. I també és de deberes que jo sols volia comentar això i sabiéndole un micro jo també sóc bona. Eh? Mira, com si fora de Canal Nou. Però tot això venia en la Bíblia, ja és lo de, lo de Salomó. Un micro i melment. No, bon. Anem a veure, el que està comentant Txelo no solament és que els xiquets no tinguen dibuixos en valencià significa, si fa 3 anys que estem sense ràdio i sense televisió, els xiquets que tenien 3 anys en tenen 6. Val? Eixos xiquets han configurat el seu imaginari en castellà. Claro. Com quan nosaltres érem xicotius, que hi havia una gran equilibre de llengua i de país i de tot. Val? Però és que estem tornant allà. Encara que ens vulguem fer creure que no. En la tele passaven moltes coses que jo no puc contar-les en primera persona. Jo sí que vos puc dir que dins de la casa, però encara és més dolorós. Tu ara plantegeu-vos per un moment que efectivament jo eixia al carrer i jo era reis la de la ràdio. Me caguen la mare quan que sou uns manipuladors i que tu dius sí. I a lo millor eixa vesprada val? Te l'havies jugat en un expedient disciplinari només perquè havies dit jo això no ho llisc. La meva religió m'impedeix dir mentides com a bona atea practicant. Val? Vull dir, jo m'he negat a llegir mentides. Fins al punt que en la darrera etapa el meu editor, quan ja arribava un animal molt grossa, una llepada de cul al conseller que tocara, em deia, no, això no cal que ho llegi. Però ja sabia que anava a dir-li, jo això no puc llegir-ho. No, això no puc dir-ho, perquè és mentira. I m'ho impedeix el meu fetge, no? O s'han vist coses com, per exemple, jo he vist el que era president del nostre comitè d'empresa, el Vicent Mifsud, a grito pelao, però dient, iei, parant-li els peus de dir, tio, que te'n vas al carrer, que te'n vas al carrer, perquè tu no podies cridar-li a un superior. Vull dir, hi havia, en aquest conveni que s'han lluitat durant tants anys, hi havia els pros i els contres, i tu no podies discutir en un company, tu no podies cridar-li a un superior, i jo li he vist dir verdaderes animalades, és a dir, perdre els estris, i mira que li costava a Vicent, val? Quan a la treva d'ETA, per exemple, Vicent Mifsud és la persona, el periodista, a banda de ser un professional com el cop d'un pi, la persona que més sabia d'ETA. Val? Mentre ETA matava, doncs ell coneixia tots. Vull dir, coneixia, se sabia... Però a més, li diem
li diem el petit Larús, perquè és que a més no necessitava ni Google. Quan no hi havia Google estava Vicent Mipsut. El dia, any, totes les dades que vulgueres. ETA fa la treva i, a banda de carregar-se, de pegar-li un bon rapapolvo al company que està en directe i que diu que és una bona notícia, com que és una bona notícia que ETA deixa de matar? Però així, eh? Sí, així. Releguen el company Vicent Mipsut de la informació que té que veure amb ETA. Per què? Perquè podia informar. I el que tocava era dir que, bueno, que seria una mentida, que estava jugant amb el govern, que ETA ara diu altra volta que mira que sí, però que va matar però poco. Efectivament, era una trampa. Era una trampa d'ETA i, a més, això era el titular de la premsa que tocava aquest dia. Val? Si haguereu vist el que Vicent Mipsut els va dir, vull dir, era per expedientar-lo. Si hagueren volgut, l'hagueren tirat al carrer per falta greu, perquè es va passar pel forro tot el que di el conveni. És a dir, i després, quan així és al carrer, el dient manipulador. O sigui, és especialment dolorós. Claro. Els treballadors venim sotmesos, però des de fa molts anys, a molta tortura. I el que toca als nassos és que ara ens torture un govern que es diu d'Esquerres i Progressista. Perdona, Sergi, que fa una hora que està en el micro, però és que em deixeu anar i... No, tranquil. Primer que res, enhorabona per la tasca que esteu fent des de fa molts anys, no d'ara, sinó des de sempre, no? Sobretot a Reis, que la conec, doncs des de fa molts anys i tenim bona relació. Anem a veure. Canal 9, des del principi de la història, des dels principis dels principis, des de la paella gegant del Montleón, de les programacions cutres, de reportatges festes cutres, del futbol mal transmet i cutre, és a dir, sempre ha sigut una televisió cutre, molt cutre, des dels inicis fins a que el van tancar, d'una qualitat pèssima. O sigui, així en el coll és que la llevàvem directament perquè era molt cutre, en tot. No hi havia programes de qualitat ni de baix de qualitat, i és la meva opinió, almenys en el 80%. Era soporífera. De fet, quan podíem veure TV3, no hi havia dubtes, anàvem a TV3, en qualitat, en tot. Val? I jo crec que això no anem a tindre-ho tampoc en aquest govern, no el van tindre en el de l'ERMA, ni no sé què passa, però per el que esteu dient i esteu anunciant, això va ser molt difícil, lamentablement. Però que el País Valencià es mereix una televisió de qualitat en valencià és indubtable per a subsistir com a poble, com a mínim. La veritat és que estic molt pessimista en l'aspecte de que no ho han sabut fer mai i dubte que ho sabien fer en el futur. Ojalà la gent professional com vosaltres, que ho teniu molt clar, tinguereu les riendes de poder-ho fer, perquè si no és impossible. Jo l'únic que vull dir és que estem parlant molt de que parlar el valencià, de que no s'informa en valencià, de que no es fan programes en valencià, i jo, malauradament, crec que ens importa un pepino. Perquè mira el que el dic, jo sóc culpable, de que jo als meus fills es ha parlat en castellà. Ara tinc dos netes, es vull parlar en valencià, vaig dir, això no ho torno a fer jo en la vida. Es parla en valencià, i dale que te pego, es canta en valencià, sol solet, vine'm a veure'm. Se'n van a la guarderia, que és de valencià, Jesús és del miracle. I m'acaben parlant en castellà. I em cague en totes les mestres, els educadors. Xica, sí que és veritat que n'hi ha molts xiquets que parlen en castellà. Però escolta, no, és que no fan res en valencià. Alguna coseta. No, en eixa guarderia, en les altres no. I una altra cosa. A la gent, tant que protestem, és que les notícies, però si importa un pepino les notícies. La gent, el més mal que li va saber quan van tancar Canal 9 va ser que s'havia acabat el que dia Blanca. Que quasi me se posa a plorar a mi una dona dient-me, ai, ja no veurem el que dia Blanca, però que tu no hi... Jo no hi sé en el que dia Blanca, ni ganes. Però és aixina i és molt dolorós. Però tenim que donar-se compte. La televisió, la TV3, sí que és veritat que tenim, som un grup, si vols, més gran o més això, de que sí que volem veure la televisió, la TV3, la televisió en valencià, però la majoria, TV3, oh, si jo no entenc res, jo no sé per què la veieu, mare de Déu, res, xica, nada. I això és català, això, però on anem? Sí. On anem?
Anem on estàvem. On estàvem? Com va dir Pau al principi, pa tota la vida. De diglòsia. No? Així, quan va Antena 3 i Telecinco van fer desconnexions a migdia, fa molts anys, que estava Màxim Huerta, un company nostre, es van anar a presentar, feren un estudi de mercat, són empreses privades. Mm. I se donaren compte que en el moment que el presentador dia bon dia, adiós, baixava l'audiència. Clar que sí, vale? Però a mi què m'has de dir? Clar que sí, que n'hi ha gent, bona, està ple el país, però en general, que el moment en que se demostra, quan tots són iguals votant, clar, sonava això. Però això és un arma de doble full. Però això és una, això, un arma de doble full. Per això ha de ser la tele pública. Eso perquè des del, al mercat no li pots deixar això, perquè si li deixes al mercat això, la gent faria lapidacions altra volta en la plaça. I se dedicaria a veure animalades, perquè la gent, en principi, si no mos intentem assear un poquet per aparèixer presentables i traure el millor de nostre, perquè el millor nostre ha de ser anar a Sergi, però si som tan bons en tantes facetes econòmiques, comercials, industrials i culturals de la vida, no pot ser que no ho siguem. Sí, molts d'aixòs programes de TV3, jo quan he estat allà també, que he anat a visitar-los i tal, xicots i xicotes valencianes treballant dient aixina. I poden fer una òpera en texans o, lo que, o qualsevol dels milions de programes que van a fer. I els catalans també protesten de la seva televisió pública, que tampoc els agrada tota. Jo no dic que no, però jo el que dic és que així... Neus, perdona, jo crec que estàs equivocada i, a més, permet-me la confiança. Els teus nets, les teues netes, que són precioses, els mestres, efectivament... Els mestres és el col·lectiu que més es queixa, que jo crec que més nu s'ha quedat amb el tancament de Ràdio Televisió Valenciana. Perquè és que aquestes criatures, que la seva iaia es canta sol solet, que sa mare no sé què, que la veïna que va al mercat, que tal i, va, i veu coses en valencià, si quan arribes a casa Peppa Pig li parla valencià, el valencià és guai, perquè és la llengua que parla Peppa Pig. Yeah. Però és que Peppa Pig parla castellà, el que justifica que hi hagi una empresa pública de comunicació, yeah, i abans dèiem que no pot ser rendible, no podem traure l'irrendibilitat a la sanitat ni a l'ensenyament. Educar criatures és rendible, però a molt llarg termini i no en calés, no en diners. Criatures i la societat en general. I la societat en general. Perquè si tu fas una bona programació cultural de teatre, de cançó en valencià... No l'Alqueria Blanca, per favor. Hi ha molta gent que no coneixes grups valencians. És que hi ha moltíssima gent, des de la meva edat fins als meus fills, que no coneix grups que canten en valencià. Tenim els millors grups de música en València, en València i en valencià. Tenim els millors grups de reggae, d'ska, de rock, cantautors, folk, el que vulgueu. Però queda com una cosa anecdòtica, quasi folklòrica. I no ho són. No ho són. Quan obrim pas en el Japó, ompli un estadi d'estelades cantant en català, de japonesos cantant en català, i dius, ostres! I el japonès aprèn a tocar la chirimita, la dolçaina, i se'n ve així a tocar la dolçaina a les festes del Xemesí. No, no, del coll. Del coll dirigit, perdona, l'himne, el nostre... Són dos, sí que és de veres, sí que és de veres. No, però vull dir, tornem al principi. Enteneu quin és el problema de privatitzar tota la radiotelevisió valenciana que ens volen fer creure que van a obrir, que probablement l'obriguen? El senyor Roures estarà molt preocupat per la llengua que parla Peppa Pig, però eixe Canal Nou terrible, infumable, que jo no veia, tenia grans programes com Fulles Grogues, feia un doblatge en valencià d'un nivell comparable amb qualsevol dels doblatges que hi ha a tot el territori espanyol, i sí que feia programes molt interessants. Jo només vos convide a agafar la cavalcada de Reis que hem retransmès, així com l'hem retransmesa, i massa que han fet les pobres persones que ho han fet perquè no tenien mitjans, amb la cavalcada de Reis que feia Ràdio Televisió Valenciana. Només en la qualitat. Enguany hem tret esquadra de dones al coll. Això és història. No hem parlat del patrimoni audiovisual. Això no ho tenim en el patrimoni de Ràdio Televisió Valenciana. Hi ha 23 anys documentat de tot el que hem fet, perquè a més del que s'ha emès, estan els bruts. I això és molt important. Això ho té Ràdio Televisió Valenciana, que ara és culturals, que tornarà a ser RTVB, CRM, com es diga, que no saben com treure-se-ho de les mans. Quan pactarem l'Ero vam aconseguir que es quedaren 30 persones, 23 de documentació que s'han quedat escrites a Culturarts, i 7 persones que són les que portaven la xarxa d'antenes de tot el País Valencià, que són propietat de Ràdio Televisió Valenciana, i que se quedaren 7 persones per controlar i per fer marxar això, perquè no ens oblidem que les antenes encara continuen marxant. Perquè les províncies emet per Canal 9. Que estan xuplant d'eixes antenes i que no paguen, possiblement no estan pagant. Ja ens vam moure per a que moltes institucions
alçaren el crític eren que el patrimoni audiovisual és molt important, que el misteri d'ells no era patrimoni cultural i està tot el procés, o la mare Déu del Gemessí, o tantíssimes altres coses, és a dir, està documentat audiovisualment. Ara, hi ha 4 anys de buit, o sigui, la memòria del País Valencià fa pam i cau. O te'n vas a la Sexta als 30 segons que mos ha tret. En definitiva, la RTVB que volem no és la RTVB que ve. Si més no, la que volem és treballadors. No va ser pública, no va ser en valencià i, per tant, no podrà ser de qualitat perquè ni Mediapro ni totes aquestes grans productores madrilenyes ni les televisions locals que estan fregant-se les mans a veure amb quina part del pastís es queden. En molt de respecte als nostres companys que estan treballant allí, però si vosaltres poseu una televisió local, ja vegeu la qualitat que n'hi ha. Vull dir, vas a posar una notícia feta en Burjassot, en uns mitjans que tinguem bons, al costat una queixa de la comarca de la Costera feta per la televisió del poble d'allí, i diràs, bueno, és que això és quasi pa pagar i anar-mos-en. Nosaltres no anem a tirar la tovallola, però bé estaria que no la tirara la Societat Valenciana, bé estaria, perquè jo crec que ja hem passat prou, ja hem tragat prou, ja hem resistit prou, com per a tragar-nos ara una radiotelevisió amanyada i que d'entrada ix coixa. Joaquim Bosch, el jutge, president de Jutges per la Democràcia, va ser la persona que quan vam anar a dir-li, mira, estem preparant un pla per a ajudar els candidats quan arriben al govern a fer una radiotelevisió pública que estiga blindada de tots els borinots que puguen vindre, i ell ens va dir, mireu, jo us ajudo el que vulgueu, només hi ha una manera de blindar-la, de que ningú puga tancar-la, de que ningú puga pegar-li el cop de fals, i és que l'Estatut la blinde, la protegisca, que aparega com un dret fonamental dels valencians el dret a la informació, com ha passat en l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Aleshores, jo crec que a banda dels treballadors, aquesta gent ens ha fet creure que ja no tenim per què eixir al carrer, és mentida. Hem d'eixir al carrer perquè estan perpetrant una llei que en absolut té a veure amb una radiotelevisió pública en valencià i de qualitat. Jo volia afegir un últim mantra. Un últim mantra. Parlen d'una televisió de 300 persones. Així tots els que estem som o periodistes o tècnics. Hi ha gent que es dedica a altres coses. Però hi ha gent que es dedica a moltes altres coses dins d'una televisió, igual que, torno a posar l'exemple, d'un hospital. Sense un administratiu, molta part d'hospital no marxaria, veritat? Sí. O en una escola. Val? Pues en la televisió passa el mateix. Hi ha economistes, hi ha advocats, hi ha administratius, auxiliars administratius, productors, perruquers, maquilladors, lingüistes, que són molt importants per a fer-nos veure les errades que tinguem lingüístiques, i possiblement la televisió, no sé si comptarà amb els lingüistes, o potser les productores que facin la programació privatitzada no compten amb lingüistes. Val? Passaran pel salt com el Levante. Ens han acusat que som més personal que en la Sexta o en Antena 3. Liquimedia, que és una productora de TV de Mediapro, 640 persones. Fan El Rojo Vivo, Más Vale Tarde i altres informatius d'Antena 3. Una altra empresa que treballa per a ells, Oberon, 200 persones. Globomedia, 180. Cienbalas és una productora fantasma, aquella que a vegades té 4 i a vegades té 140 treballadors. Aneu afegint, perquè ells arriben fins als 1.800 treballadors, crec que eren els que tenen treballant per a la Sexta. Vull dir, ojo, perquè la persona que llança això poc abans de l'ERO probablement acaba sent director general de la nova radiotelevisió valenciana. És que és molt curiós. La persona que llança fa molts anys, fa 4 anys. Que és excompany nostre. Que és excompany nostre. El cercle d'on ix el comentari de és que en Canal 9 hi ha més treballadors que en 4 o la Sexta, entre i totes juntes. Dius, ostres, però tio, què t'ha passat? Però si això és mentira. I dius, i això? A què ve? Encara, imagina't, encara no havia arribat ni el primer ERO. Ara sabem a què ve. És a dir, al darrere hi ha interessos espuris. Molts. Vull dir, damunt calla, perquè si no tens les proves pots acabar amb una querella i qui sap si pagant una fotracà. Ja sabeu perquè de què ens queixem i de què anem a seguir-nos queixant mentre no ho facin les coses bé. Siga qui siga i caiga qui caiga. Reis, és mentida que n'hi havia tants treballadors que n'hi anaven? A veure,
Hi havia gent que es vam enterar amb l'Ero que eren companys. Això és de veres. Jo no en conec. Sí, sí, sí. Sí, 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 sí. Hijos de presidente. Sí, sí, sí. Que estaven allí. En Imelsa també i continuen treballant tots. Quan va entrar Nacho Lara? Quan va entrar Nacho Lara a treballar? De presidència de la Generalitat van haver molts periodistes que es van traslladar directament des del carrer Cavallers a la redacció. Però ja governava el Botànic? No. No. Aleshores, en el 96. Són aquelles 56 places que s'ocupen en de redactors, als quals es vaig tindre que donar classe i després apareixin no, no, cognoms allí. Això és el 2002. Vale. Vull dir, igual com Nacho Lara va vindre de presidència de la Generalitat governant el PP, rimba a editar informatius, és a dir, a ordenar què és notícia i què no és notícia, a dir d'això no es parla i d'això sí, a posar l'ordre i la importància, com ell n'hi havia molts. És que penseu que per quin mèrit? Pues ell sabrà quin era el mèrit. Sí, però és que lo que fa... I sastre també. Bueno, en fi, al Collans n'hi ha molts bons i roïna de tot. Com fent la volta als ponts trobareu gent de com tots els llocs i tal. Però sí que xoca en lo personal, en lo moral, que és el que anem, perquè al final a saber com va acabar això i ja veurem. Però en lo moral que n'hi ha algo és que tenim xiquets, xicotets, jo voldria deixar aquests topis de tota la vida, deixar els que venen darrere una societat millor, no? Escolta, que estem, jo me veig pitjor que en els 60 i tants, o sigui, això, cada volta n'hi havia més partits de futbol, més la gent fent el burro per ahí, i en el cas este resulta que me trobe en la gent, per exemple, un dissabte, manifestació de la dependència a la que estaves al·ludint, bestial en Alacant, vam anar, qui és el que te diu que no vagis? Eixe senyor que està al·ludint, Nacho, per exemple, que és el que fa l'escaleta. No, això no s'ho cobrim. Si cobrim una cosa absolutament insulsa, que són quatre foguerers que estan junts, una cosa que no té ningú entre allà, ninguna cosa per l'estil. Després, el que te toca la moral, i hi ha tres parts genitals també, és que t'enteres que és el que tenen d'assessor o de dir contra la conselleria. Però no és l'únic cas, és que són molts. Són sonobolles que suren sempre damunt des de tritus pitjors que n'hi ha. La persona que va censurar a l'Ovidi el dia de l'homenatge d'Acció Cultural en la plaça de Bous també era d'Alcoi. Bueno, és de Boturballos, crec, però ell diu que és d'Alcoi. Sí, sí. I fins sí, i tot sí, una cosa, sí, va haver una època, perdoneu, ja sé que mos estem passant, però és que si no ho dic, rebente. Quan jo me'n vaig anar, jo era un desgraciat, que no, jo no sóc ni periodista, perquè aquestes persones saben, jo sóc filòleg, i de rebot resulta que en aquella època l'alopècia no m'arribava tanta, la corbateta, i parla en valencià, no s'equivoca i tal. Bueno, i me duen a València a presentar un informatiu nocturn, informatiu o deformatiu, ja estava el PP, el 96, acaba d'arribar Eduardo al poder. I era per la nit. Era l'època en què no havia cap informatiu per la nit, excepte el del famós Carrascal, que l'home sempre feien xistes i se queixava de que a aquestes hores jo, pobre, no puc dormir. Però nosaltres el fem després del tòmbola. O sigui, quan el tòmbola acabava, l'hora mitja d'emissió era entre les 2:30 i les 3. L'hora mitja d'emissió. Jo arribava al pis en València, tal. El cas és que jo dic, hòstia, pues, com jo no veia res i vivia en la meva Arcàdia perduda, dic, pues aquí acaba d'eixir no sé què, un reportatge sobre Ovidi, Lluís ja que ha vingut a cantar, entret unes imatges, Escola Valenciana estava formant-se, feia no sé què, entret un acte, i fem l'informatiu i el fem els 7 dies de la setmana. Jo treballava 7 dies de la setmana durant 6 mesos, antes de les eleccions que venien. I jo, com era un innocent, me'n vaig al cap d'informatiu i dic, macho, 7 dies de la setmana, no sé, jo pensava que algun magistrat de lo laboral diria, este tio, que el traguem d'allí, que anem, no pot ser. I me diu, tanca la porta al despatx, que vaig a contar-te la raó perquè fem este informatiu 7 dies a la setmana. I jo, per què? I diu, el fem... I jo dic, és que tan tard no pot ser perquè Carrascal ixa alguna, quan Carrascal ja s'ha xitat i s'ha fet el gote de llet, i jo estic encara que no ha començat allí a dir-les... I media. És que ha hagut una interpel·lació parlamentària en les Corts Valencianes, li han tret els colors a la directora general d'aleshores, que es deia Genoveva Reig i Ribelles per sa mare. I com que li han tret els colors perquè era una desproporció tan abismal la que es produïa entre el temps que eixia el Partit Popular o qualsevol dels seus representants i els representants dels altres forces polítiques, li havien tret els colors, era tan obvi que no sabien què fer i entonces van dir, pues mos inventem un informatiu el més tard possible on apareguen aquestes persones i contem el minutat. I jo quan li vaig dir, bueno, però això el divendres acaba i hi ha gent que se'n va al poble, me vull pel poble i jo me quedo així a altra volta en el burjassot este dels collons, així. I me diu, és que si no fem també dissabte i diumenge no arribem al cupo ese de la pròxima interpel·lació parlamentària. O sigui, tu, imaginant-te coses així, en plan, vaig a fer un guió així complicat i tal, no té eix tot això. Però això no hi ha que fiar-se de les dades que et donen. Però és que han vingut estos, hòstia. I han fet a Nacho Lara cap de comunicació. Cuidao, que Ximo Puig ja era el secretari del gabinet de presidència en l'època de l'ERMA. I quan estava a Eliseo, perquè nosaltres estem d'abans del PP. Jo me'n recordo a l'època de l'Eliseo Lizarán i el Juli Esteve i companyia, o sigui, bueno, són noms que correguem nosaltres del rotllo. Els caps d'aleshores de l'època del PSOE també fent el mateix, i quan l'Assa i Zabala estan en la morgue d'Alacant, en la Calç Viva,
Estan estos tíos, traemos declaracions de l'ESMA que no venen al cuento sobre... Eso es una... És a dir, lo mateix que va fer el PP després. A lo millor en una proporció més menor. Estos van vindre i van dir... I les converses de Chiqui Venegas que van sentir. Claro, diu, si estos fan això, moratros, que la moral la tenim per on siga, i lo del Valencià i el País mos del passem, vamos, per on siga, pues Sánchez Castilla, i així n'ha sigut. I ho han de forma tant que inclús es venia bé, com va explicar molt bé a l'inici d'esta intervenció Reis, per a precisament carregar-se. O sigui, jo omplic de merda això, això acaba no tenint audiència, és desastrós, deficitari, i al final la gent que eren els nostres, tu creus que Moratos són de Tirius, ames de casa o d'alguna cosa d'aquestes? No. En els nostres caps de setmana, en qui estem, mos estan tot el dia pegant la vara com mos la pegaries tu tot el dia. Però com aguantes? Diu, pues sí, podia agarrar i cremar-me lo bon sos de veres. No. Podia haver-ho fet, no, ho he fet. Jo sempre he dit, claro, si sobra algú són moral. Ells, no nosaltres. Ha hagut un problema moral. El que he de veure és que és l'última temporada de Canal 9, quan ja sabia que anava a tancar-se, tots els periodistes hi siguen dient... Eixos que hi siguen, eixos que hi siguen estaven ahí per això. Que... Eren els que estaven ahí per oxigenes. Va eixir lo de les víctimes del metro. No, va eixir. No, no, no. No, no. Va eixir una xiqueta moníssima dient... Tot lo que estava passant. I tot lo que dius, mona, i per què no ho has dit antes? Exacte. Van així, a veure. Claro, és que estaven... Tu pensa que és que tenen mando en plaza, es tenen mando en plaza. O sea, la gent que no veus així... Des de fora, tu des de fora. Claro. Però què bé? Ostres, què bé? Perquè jo veia les tapis, perquè ja vos dic que no tenia Canal 9, però sí que ho treien en altres puestos i per internet jo ho veia. I dia, ostres, i això no podeu haver dit antes. No, jo no ho haguera fet mai. Mira, a veure, la gent que es va revoltar en petit comitè i entre nosaltres, els coneixem com els plurals. Val? La gent que havíem plantat cara estàvem tots al carrer en el primer d'ero. Bueno, es van deixar a quatre toca collons, val? Toca pilotes per a dissimular. Tu fes un ero, tira tota la gent que el molesta, deixes un sindicalista d'estos guerrers, dos dels quantos, un rastafari si pot ser, un superjove que va des que va per a Pulitzer, i tu ja has netejat el pati. Emili Soles no podia fer res allí dins, o quatre com Emili, no? El gros estàvem al carrer. Quan arriba, qui protagonitza l'alçament nacional de lo país, regne o dia sistema en Canal 9? Quan la gent que havia llepat culs fins al dia d'abans, vull dir, estem generalitzant i cagant-la, per tant, vull dir, perquè hi havia honrosíssimes excepcions. Sí, havia de tot. T'he de dir que jo estava censurada en la ràdio. I com jo, el company que va publicar un llibre que es deia Adeu RTVB, de fet va haver una trifulca dies abans del tancament perquè un company volia entrevistar a l'autor d'Adeu RTVB i es va muntar una trifulca. Estàvem vetats, la gent del primer ero. I eixa gent combregava amb Rosa Vidal, amb el PP, amb el primer ero, val? Amb els cadàvers dels companys encara calents, com aquell que diu. Aquella gent, no va haver cap revolta informativa i em dol moltíssim i em fot quan ho escolte. Aquells eren els que llepaven el cul del conseller de torn que de sobte van començar a llepar-se les ferides. L'actitud era la mateixa. Aquella gent no sabia fer periodisme en llibertat perquè no, la llibertat s'aprèn exercint-la i cagant-la i de tant en tant dient he de rectificar. Mai havien exercit la llibertat. I és molt difícil fer periodisme en llibertat quan tota la vida has estat davall del jou, com havien estat ells. Aleshores, si tu el dones compte i mires allò, era pobres de nosaltres, que mal estem i que mal ho és el PP. I dius, manté, fa dos dies el conseller era divino i tu sopaves en Cotino, que lo sé. Val? Però és que nosaltres ja havíem patit un nero encobert seguint treballant. Va ser quan Zaplana va arribar... Ostres, bueno... I Josep Ramon Lluch, perdona. I se va inventar el punt 2 i mos van apartar a més de 50 de redacció i portaren gent, que hi ha bons professionals que se n'han anat i han seguit treballant, i bons professionals, altres que s'han quedat i s'han donat compte, i es van col·locar acabades d'eixir del forn, que sí que va ser una redacció des de zero. Es repetís la història, carinyo? Es repetís la història? I els altres ens van apartar ahir. A ells es feren un contracte de lanzamiento de nova activitat, que es dia que la nova activitat era el nou canal i es quedaven en l'antic canal. I els que érem antics mos passaven a fer de tot. En un altre canal, a rodar. Jo recordo que aquest estiu m'hi diuen... Però això estava millor el punt 2 que Canal 9. Tens que ensenyar-li una xiqueta com funciona la secció de nacional o d'internacional i tal.
I jo dic, sí, quan torne de vacances en estiu, què estaré? En la taula dels operadors de càmera llegint la premsa? I me diu, no, pot ser pitjor. I va ser pitjor, perquè a més este va anar de jefe meu allí i va ser pitjor. Però quan va arribar Sánchez Carrascosa, que és el moment que està descrivint Txelo, la frase a la gent nova, joveneta, acabada de llicenciar, era vosaltres sou el nou periodisme. No feu cas d'aquesta gent, que són el vell periodisme, és gent que ja no està adaptada, és el mateix que està dient ara Mònica Oltra. I que no podíem baixar ni aprendre què fem nosaltres. Sí, jo he tingut becaris que quedàvem fora com si foren mamans, que ja veus, podien ser els meus fills, perquè fer-se un cafè en Reis en la ràdio era que el posaren la creu i que s'acabara en Reis, en Hermini, en Pepe, en tants companys. Fins a aquest punt. Clar, quan ara la vicepresidenta es queixa de que és que no érem herois, dius, mire senyora, jo el que volia era treballar en una professió que m'apassiona i de passada donar de menjar als meus fills, que jo crec que tampoc és molt demanar com a treballadora, no? És a dir, tu busques un treball, pa què? Pa menjar, perquè les teues xiquetes puguen anar a escola, puguen fer les seues activitats, etc etc. Però a banda d'això, senyora Oltra, vostè que tanta por té a prendre decisions i a dir les coses pel seu nom, manda huevos que demana que siguem herois, perquè allà dins va haver grans herois, que ja plantaven cara en l'època d'Amadeu Fabregat i que no han deixat de plantar cara i de recollir signatures, denunciar i guanyar pleits fins que la van tancar. Però és molt... No podeu imaginar-vos, dins d'aquest panorama en el que tu dius, me cago en la... Estic hasta el Parsifal de ser la culpable de tot. Quan soc la... Quan tu eres el botxí. No soc jo el botxí. El botxí eres tu. Què fas els ulls cegos? La vista grossa. El mateix argumentari de Sánchez Carrascosa, de Zaplana, és el que està utilitzant el Consell. Des de zero. Tot amb gent jove, perquè volem una televisió fresca, adaptada, 2.0, 3.0, 50.0. Dius, mira, deixa-ho estar. El periodisme es fa en el cervell. Si el faig en manivela, en eixa càmera, o en una tablet, això és el de menys, això és molt fàcil d'aprendre. El que és molt difícil és ensinistrar el criteri. Sí o no, Pau? Vull dir, que un periodista tinga criteri, que un periodista es planta i diga, no, perdona, a mi això no vas a fer-me creure mai en la vida. Per què volem que siguin joves? Ens han tirat a la professió en contra. I per a més, Inri, els últims que faltava. Si tu eres jove i eres periodista i jo recupero la meva plaça i Txelo la seva i ell la seva, quan jo me'n vaig a que fotudament, perquè ja tinc més de 20 anys, no serà d'ací a molt, jo me n'aniré i els meus drets seran teus. Enteneu la jugada perversa? S'està encarregant el periodisme, a més de la... del projecte d'una ràdio i una televisió. Només si recuperem els nostres drets laborals, la professió, els joves d'ara, tindran drets. Si no, treballarem... Tu has parlat de la Sexta. En Levante està pagant-se 300 euros al mes per treballar Levante TV. Eixa és la tele que volem? Pues no. És que no hi ha ningú que lluiti pels drets. I l'únic que estem fent és lluitant pels nostres drets, però no pel nostre sou. Estem lluitant pels drets dels qui vindran d'ací 20 anys quan ja nosaltres no estiguem probablement ni per ací. Moltes gràcies. Hem estat al Pablo Escenari d'Alcoi parlant de quina és la radiotelevisió que volem, que en absolut és la radiotelevisió que ve. La radiotelevisió que emana de la llei que fa no res aprovament les Corts Valencianes. Volem pensar que el trellat s'apoderarà algun dia d'aquest país i qui sap si també dels seus governants, i podrem arribar a viure aquest somni que és tindre els mitjans de comunicació públics, de debò, públics en valencià de qualitat i plural. Moltes gràcies.